tots els estudis econòmics, amb la nova societat xarxa, ja lo important no és només lo material, els diners que tenim o els productes que tenim per produir uns productes o uns serveis, sinó és el talent i les xarxes de contactes. Si això era important tota la vida o fa 10 anys, amb la nova economia, l'economia basada en xarxes, és fonamental. Per tant, tenir una bona xarxa de contactes, participar de xarxes, decidir de quines xarxes i per què, que això no vol dir que totes han de ser xarxes que ens donin diners automàticament o contactes professionals. També és important participar de xarxes en què participis d'oci, que ho passis bé i segurament igual al generar contactes professionals. No? Escollir en quines xarxes tu et sents còmode per aspectes culturals, lúdics, a més de les professionals. Per tant, tot tipus de xarxes a internet o presencials són essencials. Sense contactes no hi ha èxit. Cuida la teva identitat digital, perquè la gent avui ens mirem el que l'altra gent ha publicat, abans de contractar-la o abans de veure si ens agrada el seu servei, inclús abans de convidar-la a un acte. Per tant, segmenta bé, però evidentment els vincles a internet no tenen la mateixa profunditat que una relació personal. Això és indubtable. O sigui, els vincles que tens amb una persona, si tens una relació física i personal, no tenen res a veure amb els vincles que es diuen febles a internet. Però la xarxa ens dona possibilitats de, un, accedir a gent que no coneixíem, territorialment o pel nostre segment o que està en el nucli. Dos, interactuant a la xarxa pots millorar aquests vincles. I tres, gent que igual t'has trobat avui aquí a una activitat, si la segueixes a la xarxa i interactues, pots cuidar una mica aquesta relació que no és tan profunda. Per tant, jo crec que internet i lo presencial ara ja cada vegada es contraposa menys, la vida a internet és part de la nostra vida i cuidar la nostra xarxa de contactes a internet, vinguin de que els hem conegut presencialment o al revés, va tot junt. Ho valoro molt positivament per dues raons. Perquè estic fermament convençuda de que hi ha una desigualtat i una discriminació de les dones a la societat i per tant que Barcelona Activa tingui una escola de dones emprenedores que dona suport específic per a aquelles dificultats específiques de les dones i les anima, les acompanya, pot ajudar a superar aquestes barreres i aquestes diferències que tenim amb els homes. Per tant, la pura existència de suport específic per a dones és important.